Aquest curs passat he fet de voluntari aquí a la biblioteca en el programa Lèxic per acompanyar a nens i nenes amb l'aprenentatge i el saber disfrutar de la lectura. Soc voluntària de Lèxic des de fa 9 anys. A la gent que ens agrada llegir, que ens agraden els llibres, doncs poder transmetre el que tu els llibres et dona sempre és una bona oportunitat. De mica en mica vas veient doncs, el que ells entenen dels llibres, el que tu els hi pots ensenyar, paraules... Ells a nosaltres també ens han ensenyat. Ell aprenia i jo també. Per tant, ha estat un intercanvi de coneixement. A mi el lèxic m'ha portat una experiència bonica, amb la meva parella. És una cosa que a mi m'ha omplert molt i m'està omplint molt. I a mi m'ha portat molta alegria per poder ajudar a un nen que necessitava. I a més el ser infants del mateix poble doncs, fa que et trobis i que sigui sempre agradable doncs, reconèixer-te amb la persona que llegeix amb tu. I ho aconsellaria en qualsevol que ho fes perquè és una cosa molt satisfactòria tant per part teva com per part dels infants que tens. I sens dubte l'any que ve repetiré. Això és una hora a la setmana i jo us ho recomano si teniu una mica de temps i podeu dedicar-hi. És una cosa fantàstica, o sigui que va, animeu-vos i a la biblioteca al programa d'èxit.